Plou ara mateix sobre el terrat de casa. Igual és perquè avui hem conegut el traspàs del creador plàstic Joan Genovès, el pintor de l'abraç, el substanciador en gens de les reivindicacions socials de l'inici de la democràcia. Avui, a més de la triple celebració cívica, el Dia Internacional de les Famílies, el Dia Internacional de l'Objecció de Consciència i el Dia Mundial de l'Acció a favor del Clima, hi ha la notícia d'haver aconseguit baixar un esglaó en les fases de confinament. Rebaixar les mesures sanitàries davant la pandèmia no és aconsellable perquè els virus encara romanen per la nostra geografia. Hem de saber optimitzar els recursos, tots els recursos, els sanitaris, els agroalimentaris, els hídrics, els econòmics, els socials, els climàtics, els turístics, els migratoris, tots els recursos.